tens un xoc perquè el primer fill, tu tens un ideal de fill creat per la societat, pel que sigui, i clar, quan veus que aquell fill no és el que tu tenies en ment, doncs això et trenca totalment els esquemes i tu necessites suport. El Leo va deixar de parlar de cop, va deixar de fer un munt de coses que feia. Ell tenia 1 any i mig i investigant, perquè era l'època aquesta de postpandèmia, doncs vam veure que segurament el que passava és que era autista. Vaig dir, és Asperger, sí, un grau 1. Jo ho vaig dir una mica així, però dic, el meu fill és autista. Clar, ja se'm va quedar una mica així. Al final me'n recordo que quan ens van fer el retorn que estava el meu marit, quan ens ho va dir, jo, imagina't com és el meu cervell, que vaig actuar i vaig dir, jo ja t'ho havia dit. Necessites suport psicològic, necessites saber on compartir aquests neguits que tu tens. Clar, ens sentíem molt sols i vam començar a fer xarxa amb altres famílies de Lleida i de Ponent que tenien una situació semblant i a poc va sorgir aquesta idea de que ens havíem d'unir. TEA Ponent som una associació de famílies, persones amb autisme o autistes, i la veritat és que vam néixer una mica per fer pinya, per trobar aquest recolzament que sovint necessitem molt i costa de trobar. En primer lloc, el que hem volgut ha estat oferir serveis pels nostres fills, perquè moltes vegades ens trobem que no ens els accepten a les extraescolars, que no ens els accepten al lleure d'estiu, que costa trobar un esport adaptat per a ells, especialment en els infants amb un grau de suport més elevat, i aquesta ha estat la primera missió. La segona missió ha estat ajudar a la gent que treballa amb els nostres fills, especialment a les escoles. Hem ofert formacions obertes a vetlladores, a mestres, i sempre que ens ho demanen anem a les escoles i ajudem els mestres en el que calgui. Cada nen és diferent i molts cops les associacions podem aportar molt. I la tercera missió que tenim com a associació és influir, és fer política. Aleshores estem al Consell de la Ciutat de Lleida, estem federats en 2 federacions a nivell de Catalunya i el que volem nosaltres és que a poc no només els nostres fills i filles s'hagin d'adaptar a la ciutat, sinó que la ciutat i els pobles s'adaptin als nostres fills i filles. I n'hem inclòs una quarta, que seria aquesta d'ajudar també a les persones adultes. Primer de tot volia arribar a les famílies, després volia informar i que no passessin tot el mal tràngol i totes les dificultats que jo vaig tenir. Era com un granet de sorra que jo havia d'aportar perquè la gent no se sentís tan sola. I després, com que jo soc de poble, soc d'una zona rural, la meva població és Butxanit d'Urgell, té 200 i pocs habitants, clar, què passa? Que totes les teràpies, totes les sessions, totes les visites estan centralitzades a la capital. I això és el que no volia. Vaig pensar, hosti, si jo puc fer alguna cosa a la nostra comarca de la Noguera i puc crear un GAM, doncs això que tindrem de totes les famílies que puguen accedir al GAM de la zona. Llavors, la intenció també de TEA Ponent, que es diu Ponent, és arribar a diferents territoris i que no estigui tot centralitzat. De moment som 3 famílies, és un GAM molt petitet, només és l'inici d'un grupet que amb aquest sí que estem començant a cohesionar i estem començant a dir a veure què podríem fer entre nosaltres, però tal, vull dir, estem just a les beceroles, però sí, amb moltes ganes de fer coses, això sí. I amb l'autisme encara hi ha molt estigma al darrere, hi ha molta gent que és ho dic, no ho dic, es coneix, no es coneix, i sempre una altra de les tasques fonamentals, a més de fer aquesta pinya entre famílies, és conscienciar i explicar què és l'autisme, que som aquí i som uns més de la societat. Òbviament, tenim alguns petits detallets que no ens fixem, per exemple, la comprensió lectora, en general, però cal dir que el grup és bastant variat. Hi ha diversos nivells, i, clar, es té que entendre aquest tipus de coses. Fem certes activitats els dissabtes, la monitora posa una certa llista
i aleshores decidim dir que sí o que no, i es fa les activitats justament en aquell dia, amb l'hora proposada, tot ben muntat, tot perfecte. Hi ha més interaccions, no? Hi ha més sortides, he descobert més món. De fet, una de les sortides va ser a fora, per Saragossa, i per fi he pogut anar en tren. Encara que, clar, jo tenia la fantasia del tren com si fos el típic tren de Hogwarts, així de vapor, però que puguem compartir tot això i poder compartir les experiències de diferents moments vitals que ens trobem, doncs és superimportant. I jo crec que la xarxa és el més important de tot amb l'inici de diagnòstic. Les tècniques ofereixen una miqueta d'assessorament, els recursos que podem accedir o a vegades una mica assessorament en situacions concretes que viuen les famílies. el futur el veig una mica borrós, és com Lleida, saps? Està ple de boira i no sé el que podríem trobar. Podria ser una cosa bona o podria ser una cosa dolenta, perquè al final no deixa de ser el futur.